Té la paraula el senyor Nel Martí. Moltes gràcies, senyora presidenta, senyores diputades, senyors diputats. Deixin que sintetitzi molt breument la posició del nostre grup. El decret llei que modifica la llei de comerç és necessari, sense cap dubte, però no és la solució. No ho és perquè volem lleis bàsiques, menys invasives i més respectuoses en la voluntat d'autogovern de les Illes Balears. I en segon lloc, sí, efectivament, l'actuació de l'executiu Rajoy és sense cap dubte una actuació que no es pot qualificar de cap altra forma que no deslleial, que no partidista, a favor de la recentralització, en contra del govern de les Illes Balears i en contra de les Illes Balears. Votarem, per tant, a favor de la validació del decret llei de modificació de la llei de comerç de les Illes Balears, donant així suport a la iniciativa del govern per incorporar els acords de la comissió bilateral, Estat, Comunitat Autònoma, i incorporar també una suspensió cautelar que eviti majors perjudicis al model comercial i territorial de les Illes Balears. En aquest sentit, l'actuació del govern, de canvi, ha estat impecable per defensar els interessos dels illencs, per defensar el model comercial i territorial de les illes, per defensar la singularitat d'una comunitat autònoma feta d'illes, per defensar l'autogovern. I ho ha fet a través de l'únic mecanisme que li quedava i que podia ser efectiu i que tenia al seu abast, que és el decret llei. Del conseller de Treball que el recurs de Madrid era una agressió contra el model de comerç de les Illes Balears i que suposava una alteració de l'equilibri territorial. I té tota la raó. Nosaltres li diríem, a més, que és una agressió a l'autogovern, una agressió intolerable al nostre autogovern. Per a més, per Menorca, el decret llei no és, sense cap dubte, una bona notícia, encara que, com he dit, necessària i encertada. És, en canvi, un episodi més d'una sèrie televisiva que es diu Espanya va bien i que narra la història d'un país, les Illes Balears, que és saquejat econòmicament, que és marginat cultural i lingüísticament i al qual se li arroba cada dia la seva dignitat com a ésser democràtic que és la capacitat de poder decidir, de poder fer polítiques sobre qüestions bàsiques per als seus ciutadans. Perquè es bessó precisament de la qüestió per al nostre grup és precisament d'autogovern. I en aquest sentit el Partit Popular ha actuat des de Madrid i també des del govern bausà de la mateixa manera, en contra de l'autogovern de les Illes Balears, intentant retallar, folcloritzar, supeditar la voluntat dels illencs d'autogestionar-se i d'autogovernar-se. Mirin, si no, des del 2011, les actuacions normatives sobre comerç dutes a terme des del govern central i també des del govern autonòmic que han seguit el mateix fil conductor, retallar la capacitat de les Illes Balears de gestionar el comerç interior, una competència de la comunitat autònoma. I en aquesta seqüència d'actuacions val la pena recordar alguns episodis. Recordem, per exemple, el Reial Decret Llei 20/2012 de 13 de juliol, recordin, 13 de juliol, de mesures per a garantir l'estabilitat pressupostària i de foment de la competitivitat, on es va establir un màxim de 90 hores setmanals per als establiments comercials, el qual suposava un cop de destral al petit i mitjà comerç. Amb aquest decret, el govern d'Espanya determinava quins dies podien tenir oberts els comerços de les illes. Aquest decret determinava que hauran d'estar oberts els comerços no menys de 90 hores setmanals. 90 hores de dies laborals vol dir de 8 hores. Això vol dir que aquesta comunitat autònoma té capacitat per regular entre 18 i 24 hores. Això és el que ens queda d'autonomia. Regular 6 hores. I això, sense cap dubte, per al nostre grup és una autèntica barbaritat. I ho és per als petits comerços i ho és per l'autogovern. Ho és una barbaritat
a la qual altres comunitats autònomes, Navarra, Catalunya, Andalusia, van reaccionar i van defensar els seus petits i mitjans comercials presentant recurs exigint un fet diferencial. Aquí el govern Bauzá no va fer res. Perdó, sí que va fer. El segon episodi. Decret llei 11/2012 de dia 19 d'octubre. Decret llei autonòmic, el recorden. Per què? Doncs precisament per modificar la llei de comerç de les Illes Balears d'aquell moment, la llei 11/2001 de 15 de juny d'ordenació de l'activitat comercial de les Illes Balears, que s'adaptava sense cap recurs, de forma sumissa absoluta, que s'adaptava com de reial decret anterior. Curiós, no? Curiós. A través d'un decret llei, el govern Bauzá s'adaptava sense dir ningú a un reial decret que retallava amb autogovern i que era un cop contra el comerç, contra el petit i mitjà comerç de les Illes Balears. Tercer episodi, la llei 11/2012 de dia 15 d'octubre, és a dir, la llei de comerç de les Illes Balears, que, com també s'ha dit i compartim per part de grups de Més per Mallorca, doncs no és la llei de la qual nosaltres ens puguem sentir orgullosos, entre d'altres coses perquè no inclou mesures de promoció del comerç. Van dir al seu moment que era una llei que naixia vella, que era una llei del segle passat, que no incorporava, entre d'altres, el comerç a través d'internet, i que tornava a ser un impuls a favor de les grans superfícies comercials i no d'impuls a les petits i mitjans comercials. On són, idò, ara? On és el següent capítol? Doncs el següent capítol són els advertiments d'inconstitucionalitat, són les comissions bilaterals Estat-Comunitat Autònoma i el recurs per part de l'Estat que es basa bàsicament en qüestionar, en considerar que no es justificava suficientment que es consideressin grans superfícies les superiors a 400 metres quadrats a Menorca i Eivissa i 300 a Formentera, fugint de la normativa estatal que marca que fins a 750 no són grans superfícies. Qüestió aquesta, molt poc raonable i acceptable, perquè afirmar que serà gran superfície qualsevol establiment que tingui 750 metres quadrats o més a Menorca o a Formentera o a Madrid, perdonin que els hi diguin, però això és una autèntica borrada. No té sentit. No té sentit no tenir en compte la singularitat del fet insular que exigeix aplicar el sentit de proporcionalitat i adaptar la superfície dels esmentats establiments als territoris de cada una de les illes. El decret llei és, per tant, un decret llei per a salvar, des del nostre punt de vista, una no bona llei, sense la qual, però, els mals encara podrien ser pitjors, molt pitjors, efectivament, perquè estem parlant d'una suspensió de la llei, d'una part de la llei, durant la qual regiria una norma estatal més perjudicial. En aquest sentit, hem de dir, hem de reiterar, que el govern ha actuat de forma eficaç i de forma ràpida, com ho havia de fer un govern responsable. Estimem, però, creiem que no és de com s'ha actuat, si s'ha actuat bé o malament, o si hi ha dubtes de constitucionalitat o no. Estimem que el marc jurídic actual, les lleis bàsiques de l'Estat, no deixen marge a les illes per a decidir gestionar una competència pròpia, exclusiva, com és el comerç interior. Aquest és el nostre combat, perquè si no haurem de fer debats, molts debats, com els d'avui, que haurien de ser o haurien de semblar, vist per un expert, com a debats autènticament surrealistes. Per tant, podem fer el combat dins la lògica del centralisme i defensar-nos amb el llenguatge jurídic, com també hem de fer, o podem combatre la lògica del centralisme i defensar-nos amb el llenguatge de la democràcia, de la sobirania i de l'autogovern. I nosaltres apostam per aquest segon, sense renunciar al primer. I dins aquest primer, que també forma part del debat d'avui, d'aquest plenari, les nostres propostes són molt clares i són propostes per a l'autogovern i per a defensar el model territorial de les Illes Balears. I són les que es preveuen. Quines? Que el govern i el Parlament de les illes
es personin en el procés i presentin al·legacions en defensa dels interessos dels ciutadans i de ciutadanes de les illes, tal com preveu l'article 34 de la llei orgànica del Tribunal Constitucional. Segon, que els senadors i diputats autonòmics, tots, el senador antic ja ho ha fet, ho farà el senador Bauzá, que els senadors i diputats autonòmics presentin iniciatives en el mateix sentit. I en aquesta línia, com a grup parlamentari, no en tinguin cap dubte, demanarem la compareixença dels senadors autonòmics perquè expliquin quines iniciatives han dut a terme en aquest sentit. En tercer lloc, aprovar el decret llei, cosa que avui validarem, atesa l'urgència i l'excepció que es produeix amb una modificació per introduir els acords de la comissió bilateral, cosa que, per cert, el Partit Popular no se n'hauria d'omplir massa la boca. 14 lleis de la passada legislatura van ser objecte d'advertiments d'inconstitucionalitat, 14 de les quals hi va haver acord, però només 5 han estat adaptades i incorporades. És a dir, que avui vivim en un marc d'absolut caos legal. Vivim amb 9 lleis que no estan adaptades i no han recollit els acords aprovats per les comissions bilaterals. Doncs, alerta, alerta. La resposta del govern, quan li demanàvem fa uns mesos, era si ho farem. Bé, el llegat, 9 lleis que no compleixen els acords de les comissions bilaterals. I darrer punt, quart punt, que crec que és fonamental posar avui a debat. La situació creada per a recursos, ja no un, sinó dos, d'inconstitucionalitat, ens porten a afirmar que l'estat de les autonomies és, o si no serà, un engany si, com estem comprovant lamentablement, les lleis bàsiques de l'estat no parteixen de les singularitats dels territoris més fràgils. Si no és així, l'habitual serà el que ens està passant ara, que lleis bàsiques perjudiquen a les Illes Balears. I és per això que creiem que serà fonamental posar a debat, i ho transmetem avui, una comissió d'estudi que ens permeti avaluar l'estat de la nostra autonomia. Una comissió que ens permeti delimitar quina és la nostra autonomia, l'autonomia real de les Illes Balears. Això és definir el camp d'actuació que té les Illes Balears en cada una de les seves competències. El camp d'actuació real, que ens donen les lleis bàsiques, que des del nostre punt de vista són molt invasives i fetes sense tenir en compte els territoris més sensibles, fetes moltes vegades per lobbies que els interessa ben poc el fet diferencial i la realitat de les Illes Balears. I en aquest sentit hem de dir que lamentablement comprovant com la nostra autonomia és una autonomia, si no em deixen dir de broma, però de tercera regional, avui ho sembla, per com hem d'actuar enfront una incomprensió, jo diria que intolerable. I acab. Dos apunts només, finalment. Un, crec que és impossible no dir avui, no denunciar avui, que en aquest sentit l'Estat ha actuat de forma absolutament deslleial. A dia d'avui no ha publicat encara l'acord, els acords de la comissió bilateral en el butlletí oficial de l'Estat, cosa que les 14 lleis que van ser objecte de comissió bilateral sí que ho va fer, els acords. Bé, aquesta no. Encara avui, esperant la publicació del butlletí oficial de l'acord de la comissió bilateral, que, com ha explicat el conseller, l'acord es havia arribat, on es poden donar per resoldre algunes de les discrepàncies plantejades i que, lamentablement, s'hagi utilitzat partidistament la via de recurs per a resoldre qüestions que haurien d'haver estat afrontades, resoltes, amb diàleg i lleialtat institucional. També, crec que s'ha de dir, hem de lamentar que el dictamen del Consell d'Estat, ja no un, sinó dos, sobre els recursos d'inconstitucionalitat en els quals s'hi troben persones prou significades tant del Partit Popular com del Partit Socialista, no hagin introduït cap ni una consideració, ni en el sentit de facilitar els acords i evitar el recurs, ni en el sentit de respectar la realitat insular que tant s'ha reclamat avui aquí, la realitat insular de la comunitat autònoma. Cal dir, per tant, i cal acabar, per tant, que, senyors diputats, senyores diputades, això no va bé.
Això no va bé. L'autogovern d'aquestes illes s'ha de defensar. L'ha de defensar aquest govern i l'ha de defensar aquest Parlament. Ens ha costat massa arribar aquí per avui callar davant les polítiques de retall constant de la nostra autonomia, de les nostres competències, de la gestió de les competències pròpies. Per tant, caldrà fer un pensament, caldrà fer un punt i seguit, però caldrà aturar per revisar quin és el futur, quin volem que sigui el futur d'aquesta comunitat autònoma. Acab, per tant, recordant només que la lleialtat es dona quan qui ha actuat, qui ha governat fins ara, assumeix la seva pròpia responsabilitat. Aquesta comissió bilateral és a conseqüència d'una llei impulsada pel govern Bauzá, en la qual hi ha punts d'acord i punts de desacord. Una llei que hauria d'haver estat defensada fins al darrer dia per el govern Bauzá. Acabant, per favor. Acab. I no ho va fer. No ho va fer. Va fer deixadesa de les seves funcions, deixant aquest govern en una situació incòmoda, difícil, i a la qual aquest govern ha actuat de forma àgil, ràpida i jo diria que amb absoluta responsabilitat, cosa que hauria d'haver fet també el govern anterior. Moltes gràcies.